Què és el diner? Doncs el diner, al fons, no és altra cosa que un instrument d'intermediació. Jo tinc la meva feina i em paguen el meu sou. I amb el meu sou, amb aquells bitllets que em donen, no em faig res, fins al dia que vaig a la botiga, i en aquella botiga compro, doncs, aquesta taula o aquesta cadira, que és el que necessito per casa meva. El diner és l'intermediari entre la meva feina per un costat i la meva cadira per l'altre. Avui en dia, el diner es fa servir per comprar, ja ho crec, per comprar taules, cadires, micròfons, gots, ampolles, el que vulguem. Però els asseguro que aquells que més diner maneguen en el món no el fan servir per comprar coses. El fan servir per obtenir encara més diner amb aquell diner que tenen. Dit d'una altra manera, per especular. I això ho hem viscut a casa nostra. Fa uns anys, la gent que tenia diner, que feia? Comprar un pis. Per fer-lo servir? Per llogar-lo? No, no, no. Per guardar-lo tancat en panyaclau i esperar que el dia de demà hagués duplicat de preu i aleshores vendre. Això se'n diu especulació. Per cert, i parlant d'això, i donat que estem al mes de febrer, tot i que fa, segons hem sentit, un anticicló, doncs, de totes maneres, quan venen els dies freds, haurem de pensar una cosa. Em penso que va ser Càritas que va publicar que aquí a Catalunya, per cada un d'aquests rodamons que els veiem buscant refugi a les nits d'hivern, amb un caixer o a la boca del metro o on sigui, a Catalunya, per cadascun d'aquests rodamons buscant lloc per dormir, hi han 300 pisos buits tancats en panyaclau. Això és un país absolutament insolidari i incomprensible. Cada un dels rodamons podria tenir a la seva disposició 300 pisos tancats en panyaclau per especular. Bé, doncs això és el que s'ha fet. Amb valors immobiliaris i amb valors mobiliaris. S'ha anat inflant la bombolla especulativa. I per què s'ha pogut inflar aquesta bombolla especulativa? Per què l'especulació ha esdevingut un dels elements bàsics de l'economia? Doncs jo diria per tres raons. Primer, perquè existeix un instrument que tots coneixem i que es diu internet. Gràcies a internet, jo, sense moure'm de casa, fins i tot sense treure'm el pijama, puc de bon dematí entrar a la borsa de Tòquio, mirar com van les cotitzacions en aquell moment i si em penso que hi ha alguna cotització que es troba relativament baixa de preu, envio un e-mail al meu corresponsal a Tòquio, perquè si em dedico a aquestes coses tinc un corresponsal a Tòquio, i li dic, escolta, fes la favor de comprar-me tantes accions d'aquesta empresa que em penso que van baratetes. Me'n vaig donar un volt tot el dia, a les 8 del vespre torno a casa. Ja no puc entrar a Tòquio, perquè ja tenen el costum de dormir, però puc entrar a Nova York. Llavors entro a la borsa de Nova York i veig que aquella acció que he comprat per 1.000 davant de Madrid, ara a Nova York cotitza per 1.003. I aleshores envien el meu corresponsal a Nova York un e-mail i diu, escolta, venda per 1.003, allò que hem comprat el dematí, per 1.000. I m'ho estàs dirant, doncs, home, si compres per 1.000 i vens per 1.003, guanyes poc. Amb una acció, poquíssim. Amb 50.000 accions, comences a guanyar una mica més. Internet facilita l'especulació. En segon lloc, què més facilita l'especulació? Doncs la llibertat absoluta de moviment de capitals. Jo puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Tòquio pel matí i tenir tota la meva fortuna a Nova York per la tarda. I no cal que jo agafi la meva fortuna i la traslladi de Tòquio a Nova York, no? Això és un apunt comptable que diu aquest senyor té abonat en aquest banc de Tòquio aquests diners. I a la tarda aquest apunt diu no, aquest senyor té abonat en aquest banc de Nova York aquests diners. No cal que jo traslladi res de res. Cosa que abans no era així. Antigament no tota la meva fortuna, un sol milionet de pessetes. Si jo volia passar de Figueres a Perpinyà, m'enganxava la Guàrdia Civil a la Jonquera i anava venut. Avui no. Avui tu pots veure la teva fortuna d'una punta a l'altra del planeta. Per tant, en segon lloc, llibertat absoluta de moviment de capitals. I en tercer lloc, doncs senzillament que en tercer lloc no hi ha cap autoritat mundial que intenti impedir aquesta especulació. Cap autoritat mundial. Per cert, vostès saben que des que va esclatar la crisi s'ha intentat generar una certa autoritat mundial que es diu GERIN, suposadament dedicat a frenar la crisi. Primer, el GERIN és l'antítesi de la democràcia. Per què 20 països han de decidir a l'esdevenidor de 192 països del planeta? En aquest cas hi ha un bon exemple. El mes de juny de l'any 2009, el president de l'Assemblea General de l'ONU era un nicaragüeny dels temps de la Revolució Sandinista, que l'havien acabat retirant com a ambaixador de Nicaragua a l'ONU, alguns ho recordaran, que es diu Miguel Descoto. Aquest Miguel Descoto, com que encara li devia quedar alguna branca doncs, sandinista de l'avent, quan va ser, per rotació, president de l'Assemblea General de l'ONU, va dir, escolta, això que existeixi el G20 per resoldre una crisi que és internacional, no val. Si la crisi és de tots, els hem de convocar tots. I va convocar, en el mes de juny del 2009, els 192 països membres de l'ONU. Va dir, si el problema és mundial, l'ha de resoldre tot el món. No fem cas del G20, fem cas del G192. I va convidar a Nova York els 192 caps d'estat i de govern del món. Dels 192 convocats, un va assistir a la reunió.
es deia Rafael Correa, president de l'Equador, que només policia i militars el volia entrar a la presidència ara fa cosa d'un mes i mig. Així és com va la democràcia en el món. Se'n riuen, se la rifen la democràcia, absolutament. I aquests del G20, amb totes les reunions, i els hi he seguit de bastant a prop el que han anat decidint, ja porten 5 reunions solemnes, com vostès saben, en van fer una primera a Washington, una segona a Londres, una tercera a Pittsburgh, una quarta a Toronto i ara la darrera a Seul, no he llegit els resultats d'aquestes reunions. Ni una sola vegada han intentat frenar l'especulació financera. El gran objectiu del G20 és salvar els bancs i els banquers. I després, potser, en segona instància, doncs mirar una mica la regulació de les empreses d'auditoria, de les empreses de valoració bancària, alguna cosa per l'estil. Res de res, salvant els bancs i en els banquers. Ni una sola voluntat de frenar aquesta especulació. I que consti que estàvem advertits de la perillositat d'aquesta especulació. I qui ens havia advertit d'aquesta perillositat de l'especulació? Doncs encara que els hi sembli sorprenent. Ens havien advertit l'any 1992, per tant ja fa 19 anys, i qui ens havia advertit era precisament l'especulador més gran del món. I qui és l'especulador més gran del món? Un senyor que vostès coneixen, que es diu George Soros, que és, a títol individual, l'especulador més gran del món, que no pas a títol col·lectiu, perquè, com segurament vostès saben, a títol col·lectiu, l'especulador més gran del món no es diu de nom George i de cognom Soros, es diu de nom Fons i de cognom de pensions. Doncs bé, el senyor Soros ja ens havia advertit fa 19 anys de la perillositat de l'especulació. I com ens havia advertit? Doncs amb un exemple personal que ell mateix duia a terme. I que els explicaré en 2 minuts i entendran perfectament el mecanisme aquest mundial de l'especulació. Què va fer el senyor Soros l'any 92? Doncs un dia que li va semblar oportú, va dir a aquests agents que té repartits arreu del món i els hi va dictar un ordre. Demà aneu a borsa i adquiriu totes aquelles lliures esterlines, la moneda anglesa, que es trobin a la venda. Cada dia en el món hi ha lliures esterlines a la venda. Cada dia hi ha un senyor britànic que s'ha d'anar a passar vacances a Mallorca i que s'ha de vendre les lliures per comprar els euros. O cada dia hi ha una empresa anglesa que ha de pagar una importació provinent d'Estats Units i necessita, doncs, lliures per pagar els dòlars que li fan falta. Cada dia hi ha gent que ven lliures, com també cada dia hi ha gent que compra lliures. Què diuen Soros? Demà compreu totes les lliures que veieu que estan en oferta en el mercat. El segon dia, què diuen Soros? Demà compreu totes les lliures que estan en oferta en el mercat. I el tercer dia, què diu? Compreu totes les lliures que estiguin de venda en el mercat. I el quart dia, què els diu? Compreu totes les lliures. I el cinquè, què els diu? Compreu totes les lliures. I el sisè, què els diu? Compreu totes les lliures. I el setè, què els diu? Res, perquè era festiu. I el vuitè, què els diu? Exactament el mateix. I el novè, què els diu? Exacte. I el desè, què els diu? El mateix. Al cap de 10 dies, el senyor Soros havia acumulat una enorme quantitat de lliures esterlines. Bé, cal dir que per dedicar-se a aquesta activitat et fa falta un cert patrimoni inicial, si no, ho tens malament. En Soros disposa d'aquest patrimoni, inverteix en totes aquestes lliures. Quan ja les té totes comprades, es posa a descansar un parell de dies. I al cap d'un parell de dies, diuen els seus agents, demà aneu a borsa i intenteu vendre de cop totes les lliures que hem acumulat els dies anteriors. El dia que ell fa aquesta acció, què passa? Doncs que en el mercat es produeix una sobreoferta de lliures respecte de la demanda, perquè ell ofereix lliures acumulades de 10 dies i només hi ha la demanda d'un sol dia. Vostès ja saben que quan d'una moneda hi ha molta més oferta que no pas demanda, què passa? Doncs que la cotització de la lliure baixa. Sí? Que no ho sent bé al darrere? La cotització de la lliure baixa. Molt bé, baixa. I aquells que són propietaris de lliures, però no saben de què va la història dels senyors Soros, veuen en el diari que la lliure baixa, automàticament agafen por i diuen, ep, vendrem les nostres lliures abans que baixin més. Van a vendre les seves lliures, en la qual, com vostès es poden imaginar, encara contribueixen a que baixin més, perquè encara posen més lliures en el mercat. Aquells que han dit, home, això és el primer dia, però el segon ja remuntarà, veuen que el segon dia no remunta, també agafen por, també posen les seves lliures a la venda, i també el tercer dia, també el quart dia, també el cinquè dia, i ja tenim la lliure col·locada en un tobogan que baixa. Amb aquests 10 o 12 dies, la lliure va arribar a perdre un 15% del seu valor inicial. Els asseguro que un 15% és molt. Estem situats l'any 92, no existia en aquell moment l'euro, però sí que existia el sistema monetari europeu. El sistema monetari europeu obligava a que totes les monedes europees s'ajudessin entre elles, és a dir, que si la lliure baixava el marc alemany en comprés a comprar, perquè mai cap d'aquestes monedes baixés més d'un 2,25%.
Doncs el senyor Soros, ell solet, es carrega tot el sistema monetari europeu i fa baixar la lliure un 15%. Quan la lliure ha baixat un 15%, el senyor Soros, com és de suposar, doncs pren una decisió. I diu, sembla que les lliures van baratetes, serà qüestió de comprar-ne moltes. I aleshores diuen els seus agents, compreu totes aquelles lliures que trobeu en el mercat, sempre hi ha cotitzin 15% per sota del seu valor inicial. L'home es fa amb un enorme estat de lliures i a partir d'aquell dia es posa a descansar. Com que es posa a descansar i ja no em molesta més a la lliure esterlina s'anirà recuperant de mica en mica. Perquè la veritat és que no hi havia cap raó objectiva per la que la lliure hagués de baixar. De vegades en el mercat hi ha raó objectives per les que la moneda ha de baixar. La més important, tots vostès la coneixen, i es diu inflació. Si un país té molta inflació i el país veí no té inflació, aquell país que té inflació veu com la seva moneda va baixant respecte del país que no té inflació. Però no era el cas de la Gran Bretanya. La Gran Bretanya tenia perfectament controlada la seva inflació. Si la moneda baixava, no era per inflació, era perquè en Soros la tabalava. A la que en Soros deixa de tabalar, doncs la lliure, mira, va remuntant, i arriba un moment en què es la situa en el seu valor inicial. Quan la lliure s'ha resituat en el seu valor inicial, en Soros fa l'última reflexió i diu, sembla que les lliures que varen comprar baratetes ara tornen a cares, és una qüestió de vendre-les. Però no les vendrem totes de cop, perquè si les vendrem totes de cop les tornem a baixar. Me n'aniré desprenent en petites quantitats que el mercat pugui absorbir. Aleshores dicta un ordre als seus agents, els diu aneu cada dia a borsa i veneu lliures. 15% més cares de com les han comprat. Si veieu que el vendren moltes baixen, us ho treu. I durant dues setmanes no hi torneu. Al cap de dues setmanes hi torneu i les torneu a vendre. Com que el senyor Soros té molta paciència, tardarà 6 mesos. Però al cap de 6 mesos s'haurà venut totes les lliures 15% més cares de com les havia comprat. Resultat, amb aquesta operació, repeteixo, en 1992, el senyor Soros va guanyar 1.000 milions de dòlars. Com és de suposar, el senyor Soros va quedar satisfet.